Vet aquí que una vegada, en un país tan gran com els Estats Units, on les distàncies entre les poblacions i les ciutats són enormes, de vegades es pot trigar tot un dia viatjant d'anar d'una població a una altra. Doncs en una petita població, en un quasi semidesert, hi passava la carretera general i en allà hi havia un prostíbul. En aquest prostíbul hi havia un home que feia de porter, un home gran. Feia molts anys que hi treballava allà. Aquest ofici el va heredar del seu pare, que també hi havia treballat. I la seva feina era arreglar finestres, una aixeta que es trencava, canviar les bombetes, manteniment i controlar qui entrava i qui sortia. Doncs va resultar que un dia l'amo del prostíbul es va morir. I el fill, hereu, va agafar les rendes d'aquell negoci i va voler-ho canviar-ho tot. El primer que va fer, pintar les parets amb colors ben brillants, molta llum, llums de neon i moltes indicacions a tots els treballadors de les noves directrius que ell volia marcar amb aquell negoci. Per això va anar a la porteria i va parlar amb el porter. Hola, ja sé que vostè porta molts anys aquí treballant, ja m'ho havia dit el meu pare que era un home vostè molt treballador. Bé, mireu, com que estem fent una reestructuració de tot aquest negoci, a vostè li vaig assignar una nova feina, petita, petita que la sabrà fer, ja veurà com sí. Mireu, quan vinguin els clients, vostè pren nota de quantes parelles són, i de quan en quan els hi fa una petita enquesta si estan contents amb el servei, si les instal·lacions els agrada o si tenen alguna queixa, doncs també m'ho posa. Tot això m'ho puja al fi de setmana, m'ho puja al despatx, jo ho posaré a l'ordinador i així tindré una estadística de què és el que està passant amb aquest negoci. Ho he entès, oi? El porter diu, home, però això no és la meva feina. Bueno, fins ara no, però ara serà, és poca cosa, jo necessito aquestes dades. Però hi ha un problema. I quin problema hi ha? El porter diu, sí, és que jo no sé llegir i escriure. Que vostè no sap llegir i escriure? Doncs ho tenim malament, Doncs haurem de posar una altra persona en el seu lloc perquè jo necessito aquestes dades. Si no, no puc fer canvis aquí. Però escolti, jo porto molts anys aquí treballant. Sí, ja ho sé, però jo necessito fer aquests canvis. Ja li faré una indemnització, li donaré molts diners, però ha de deixar aquell lloc. Ho sento. I sí, va rebre uns galerons, se'n va anar cap a casa seva, i quan arriba allà, i ara què faré? Què faré? Bueno, mira, arreglaré la casa, que l'he deixat moltes vegades, l'he deixat. I estava això preparant, perquè s'havia dut les ferramentes d'allà on treballava, les tenia allà, unes quantes ferramentes, quan truquen a la porta. Era un veí del barri. Veí, escolteu-me, estic arreglant una porta i necessitaria un martell, que me'l pots deixar? I l'exporter, home, tinc un martell, però l'estic fent servir jo ara, en aquest moment, no te'l puc deixar. I el veí diu, serà un moment només, demà te'l torno. I el porter diu, no puc, perquè estic fent una feina, no te'l puc deixar, no. I el veí li diu, escolta, tinc una idea, aviam, fem un pacte. Per què no vas al poble veí, que hi ha una ferreteria, compres un martell, me'l portes i jo et pago el viatge d'anar i tornar i el que valgui el martell, clar. L'exporter s'ho pensa. Home, sí, potser sí. Sí, ho faré. I així ho va fer. Se'n va anar
al poble veí i va trigar un dia d'anar i tornar per anar a buscar a la ferreteria aquell martell. L'endemà li va donar amb el seu veí, aquest li va pagar el viatge i el martell. I mira, uns primers calarons que va fer. Al cap de poc va venir un altre veí que es va enterar que l'exporter li havia proporcionat una ferramenta. I va venir. Hola, veí, escolta'm, que jo necessito un xerrac, que em podies deixar-lo? I l'exporter, home, és que jo el necessito ara en aquest moment, no te'l puc deixar, no te'l puc deixar. I el veí diu, però jo sé que amb un veí tu li has anat a buscar a la ferreteria del poble i li has cobrat i has cobrat també el anar i venir. Diu, sí. Doncs vinga, jo també t'ho faig. Et pago el viatge d'anar i tornar i el que costi el xerrac. I l'home diu, sí, està bé. I ho va fer, va tornar a fer un altre viatge i va portar un xerrac. I bueno, estava allà tranquil, mirant els calarons que havia guanyat, que va pensar, aviam, si cada vegada que em demanen una ferramenta tinc que anar a fer un viatge i tornar, no surt de compte això. Amb aquests calarons que he guanyat potser que aniré a la ferreteria i allà compraré unes quantes ferramentes i les tindré aquí, quan me les demanin que me les paguin i ja està. I això ho va fer. Va anar a la ferreteria, va comprar unes quantes ferramentes, claus, martells, estenalles, xerracs, garlopes, tornavís, totes aquestes coses que fan falta. I sí, en seguida la gent va saber que tenia ferramentes i van començar a comprar. En poc temps s'ho va vendre tot. I amb aquests calarons va comprar moltes més ferramentes, i moltes. Fins i tot al final va posar uns prestatges i un rètol que posava ferreteria. I així de gent que per tal d'estalviar-se el viatge a anar a la ferreteria de l'altre poble, anaven allà a comprar. I d'aquesta manera va fer molts diners, molts. Tants que al cap del temps va muntar una ferreteria esplèndida que era l'enveja de tota la comarca aquella, d'aquell estat. I la gent anava allà a comprar. Es va fer especialista en tota mena de ferramentes. Tants diners va fer que al cap d'un temps, amb agraïment i content d'haver fet alguna cosa pel poble, va pagar amb els seus diners al fer una escola. I al poc temps, un lloc perquè els metges atenguessin a la gent per no tenir que traslladar. I la gent estava molt contenta amb ell. Era molt apreciat i estimat en aquell poble. Un dia l'alcalde es va presentar a casa seva i va dir, mireu, com que heu fet tantes coses per aquest poble, demà a les 11 veniu a l'Ajuntament que us farem un homenatge. I ja veureu, a les 11 presenteu-se'n allà. Sí, l'home. L'endemà es va mudar, es va arreglar i se'n va anar cap a l'Ajuntament. Quan va arribar, va veure que la sala de plens estava tota plena de gent que coneixia ell, del poble. L'alcalde es va tensar cap amb ell, li va posar una medalla i va fer un discurs lloant totes les coses bones que havia ofert pel poble. I a l'acabar va portar un llibre i li va dir, mireu, ara, per tindre un recordatori, vull que em firmeu aquí, amb aquest acte de l'Ajuntament, on es reconeix com el fill honorífic d'aquesta població i passarà a la posteritat, això. L'home es tira enrere, diu, home, és que... I l'alcalde diu, que hi ha algun problema? Diu, sí, és que jo no sé llegir i escriure. I l'alcalde, que no sabeu llegir ni escriure? Caram! I com heu fet tanta fortuna? I l'home diu, doncs, treballant molt, treballant. Sense saber llegir i escriure, heu fet tot això? Què hauríeu fet si haguéssiu sapigut llegir i escriure?
I l'home: home, si hagués sapigut llegir i escriure, el més segur és que encara estigués treballant allà al prostíbul, segur.